Veiem ara un altre tipus d'instrucció, que és el corresponent al que en Access se diu les consultes d'actualització. Anem a jugar amb les taules que acabem de crear, la taula de nova creació, per exemple. Tenim aquí, per exemple, un client que se diu Morales Antonio. Imaginem que això és una errada nostra i que aquest senyor no se diu Morales Antonio, sinó Morales García Antonio. I en comptes d'anar buscant tots els registres i anar modificant-los, etc., el que voldríem és canviar-lo tot d'una i ja està. Què és el que hauríem de fer aleshores? Doncs el que faríem seria vindre una altra vegada aquí a Tools SQL. I ara el que faríem seria dissenyar la instrucció d'actualització que comença amb Update. Ara posaríem el nom de la taula, entre cometes, que en el nostre cas és taula nova creació. Ara posaríem set i el nom del camp al qual volem realitzar el canvi, que és nom client. Posaríem ara igual i amb una coma senzilla, no doble coma, posaríem el nou valor que voldríem que tingués. Per exemple, Morales García Antonio. Tanquem la coma i ara el que diem és a quins registres s'ha d'aplicar aquest canvi. Where el nom client és Morales Antonio. Repassem. Update, a quina taula s'aplicarà, què és el que volem que es modifiqui, com se modifica, és a dir, a nom client, volem que digui això. I a on? A aquells registres als quals al camp nom client posi Morales Antonio. Executem i diu que s'ha executat correctament. Tanquem. Si ara obro la taula, veiem que Morales està aquí al final, Morales García Antonio, ja no se diu Morales Antonio. I es corregiran tots aquests registres que compleixin les condicions que nosaltres li hem esmentat. Recordem l'estructura dels comandaments. Update, la taula, entre cometes, a la qual volem que s'apliqui. Set, al camp que volem que es canviï. Com ha de canviar, és a dir, el nou contingut que ha de tindre. Fixeu-vos en la diferència en les cometes, el camp amb doble cometa, igual que el nom de la taula, però el contingut que volem modificar amb una cometa simple, where, el camp i el desactual, el criteri que buscarem per fer la modificació. Un cop més, el contingut dels camps amb una cometa simple, no doble.